Jo què sé, si total, està sempre amb les seves amigues. Aquell dia vam quedar per estudiar només, no va voler dir res, home. Mira, jo no vull pensar-hi més en ella. Estic fart, ja. Apa, vinga, ja parlarem. Adéu, adéu. Noi, només hi ha una cosa que sé segur sobre la vida. Vols patir de veritat, maco? Enamora't. Enamora't i veuràs quins mals de cap. Moltes gràcies. I... d'on ha sortit vostè? Del metro. De fet, no he sortit mai d'aquí. Mai t'has preguntat en què pensaven els que van construir el metro de Barcelona? El metro es va fer com una metàfora de la vida. Una metàfora? El metro és com la vida. Mira. Fixa't en el mapa. Aquí tenim 8 línies de metro. Cadascuna et porta a un lloc diferent. Tu has d'escollir on arribar, com a la vida, i sovint has de fer transbordaments. Tots tenim un destí diferent, però utilitzem les mateixes instal·lacions. Doncs ja sé el que em dirà ara, clar. S'ha de picar per entrar, no? S'ha de pagar per viure, i en canvi, doncs, no cal pagar per sortir-ne. Ben jugat, noi. Sembles un nano espavilat. Gràcies. Saps el que és l'andana? L'andana? L'andana és com l'amor. És on esperem. Sempre s'ha d'esperar. Res no és immediat. A més, fixa-t'hi, l'andana està pensada perquè hi arribi el tren. Pot ser puntual o pot retrasar-se, oi que m'entens? Però sempre, sempre arriba. Tu què estàs esperant? Jo? Que arribi el tren, no? Què vol que esperi, si no? Sí. De debò que no has entès res de lo que t'he explicat? Els trens del metro de Barcelona arriben amb bastanta freqüència. Ara, les ocasions a la vida, ningú sap quan arribaran. I com sempre, al final ets tu qui ha d'escollir. Aquí. Puges?